Ens agafem aquí, quarts. La colla hi arriba molt bé. Hem tingut algun ensurt, alguna caiguda, però tenim castells grans que pensem fer el dia de la Mercè, tant diumenge com dimarts. 3 de 9, torre de 8, 4 de 8 amb l'agulla, és la idea que tenim. I el 4 de 9 no ho tenim clar. El dia de dimarts venen totes les colles a Barcelona, són 6 colles, i fem 3 rondes cada un, unes rondes compartides, perquè no sigui tan llarg, i és un dia molt... està molt bé. Comencem a l'església de la Mercè, allà fem uns pilars de sortida, llavors anem amb Cercavila fins a Sant Jaume. La Mercè és molt important. És molt important perquè és una diada nostra, és com si fos a casa. Jo porto fent castells des dels 13, tinc 46, porto 33 anys en aquesta colla, i la diada de la Mercè és la diada més important que té la colla Barcelona. A la vegada et sents molt orgullosa de fer els castells allà, et signifiquen molt més per tu. No sé, és molt més màgic. És la nostra diada. Som la colla de gana de la ciutat i hem de demostrar qui som. Últimament estic pujant el 4, el 4 amb el Pilar, el 5 de 8, el 7 i havia fet el 3 de 9. Aquest any arribem, jo crec que en un dels millors anys de la nostra història. De moment, aquest any hem fet la millor actuació de la nostra història. A Vilafranca vam descarregar el 3 de 9, el 5 de 8, el 4 de 8 amb el Pilar i el Pilar de 6. La millor actuació que ha fet la colla mai.